Zombie apocalypse. Avui intentarem fer un challenge que és d'intentar guanyar només amb un tipus d'arma. I ara acabem de decidir d'intentar-ho amb armes verdes. Amb armes rares, no són? No podem pillar arma, eh? Si caiem i hi ha, per exemple, un Scar llegendari, no el podem pillar. Mira, a mi ja m'ha sortit un Només? fusil verd. Mira, i una escopeta verda. Hòstia, Jo estic F. la sort m'acompanya, eh? Però, per exemple, aquí Jo tinc estic F. les bales, sí, eh? Veus? Però una pistola verda no Sí, la podria agafar. Ai, blava no la podria agafar. Jo aquí... I mira, Jo tampoc. Tinc un fusil verd. Hòstia, quina sort. Joder, estic F, eh? Hòstia, hòstia, Voy, hòstia! voy. Vaig. És que hi ha pistola, però que jo no la puc pillar, xaval. Ara ja està, Vaig. pistola verda, xaval. Avui cobres. On cobres el seu maco? Avui cobres el seu, man. I a sobre t'atrac. Dame tu móvil. Pi. Ve algú, Se eh? vaig amb una... Va, ens alçam. Puja les escales o... On està tu? Joder, és que amb una puny... Aquí baix està. Ah, va. I encara en queda un altre. Vinc. I m'amago dins d'una caixa... I li sac amagant-se dins d'una caixa. Té, vols un fusil o alguna cosa, Isaac? Jo vaig amb tot pèl, ja. Potser, espera. Aquí hi ha fusil. I Sí? ja està. Va. Sí. Ja veig més o menys. Però Pistola. escudos podem portar, eh? O sigui, no són blaus, Sí. no són verds, però... És Només tot el que... armes. Exacte, armes. Només armes. Em farà una ràbia quan veiem una arma llegendària i diguem no la podem agafar, una pena. Ai, quanta vida estic. Sisplau, arma verda. Pistola verda, suposo. Té, Isaac? Toca aquí, no. Opa. Tenim companyia. Sisplau, digue'm que tens... escopeta verda, xaval. Vinc, Isaac, et dono un... Però tàctica o corredera? Ole. Ja està, Tinc un fusil. Tinc un dues fusil... bales. Tu què prefereixes, un fusil verd de ràfegues? Hòstia! O... No m'ho crec. Què? M'ha de cuinar un. collons? No sé d'on m'ha sortit, eh? No sé d'on... Vinc, estic vinguent. No sé si és bot, això sí. M'ha vingut pel darrere i m'ha vingut amb els sustos. Una mica enrari que rari. Estic aquí... S'ha pirat per allà. Què faig? No sé si Revisc, és no? bot, els durs. Sí. Revisc. Tinc un fusil verd per tu. Vale? Ole. Sí. Va. Ni que el de Rafa segur que és. I per... No hi ha un full botiquín? Té. Sí, millor. I una pistoleta. Sí. Tornem a anar pel tonto aquest. Jo vaig a mirar a veure Tonto del botiquín. el tonto... On està? Hola. Menys... Vine, maco, vine. Vine, maco. Vine, maco. La dita... S'ha esfumat. S'ha volatilitzat el xaval aquest. Crec que sí. On està? F, no puc agafar-lo. I grises tampoc, o sigui, no podem agafar granades. Ai. F, xat. Only armes. I data i... Potser m'ha agafat una mica malament el color, no? Perquè si fem només armes verdes, no hi ha cap explosiu, no? Que és verd. Ja. Tot és blau o gris. Armes verdes i ja està tot. I la guanyem i ja està. I Gigi, i ja està.
Sí, sí. No el veig, tu. Hola. ¿Dónde estás, chaval? Que se me yo. Vols que anem aquí, a la plataforma que està al punt, i pillem a l'helicòpter? Vale, anem. L'únic que no podrem obrir caixa forta... Bueno, podrem obrir-la si toca un bazooka de vent. O bueno, bazooka de ventes es podria, No ho sé. perquè en teoria és curació, no és cap arma. Jo diria que sí. Va, Epa! sí. Helicòpter, Isaac, Isaac! Ens el roben. Ens el A la roben? que surt, Ja, sí, sí. a la que el veiem el disparem. A on està? És un bot. Que- Els bots poden agafar helicòpters? No, ni de Està aquí conya. baix. Que no agafis l'helicòpter, que és Els meu. bots no pillen helicòpters, no? Que jo sàpiga. Va baixant, va baixant. Vale, 62. L'he rebentat molt, On van amb l'arco? Host! M'acabo de rebentar un que m'ha fotut la rata. Vale, Teta, ja està. vale, bona. Vale, i se'n va. Les cars, les de cohetes. L'amic la... Ha caigut, s'ha caigut de l'helicòpter, L'ha deixat perquè estava molt tocat l'helicòpter. A què cony? Té, Isaac, té. Isaac, on estàs? Isaac? Estic... No, anem. És igual. Que tinc un gordo per tu. I també tinc jo. Ah, val. També tinc pues, que em fa per ficar-me. Des d'on On està? dispara Crec que està el raton? Està amb l'arco? Està amb l'arco Deixa amagat. que et dispara. Està allà dalt, està allà dalt. Bueno, és aquell? Sí, s'ha caigut. Doncs espera, aleshores em curo. Sí, fica't, cura't. Tens bales de fusil? Que jo vaig ser una mica mec, o Sí, vaig amb 16. Si em pots donar vida o així. A veure. Mira, Hòstia. el que no sap és que a l'aigua és molt difícil de donar bales. Dividir. Sisplau. Vale, gràcies, ja està. Gràcies. Bernat, les lanzaderes pot o no? És que no tinc lanzadera. No és una arma, en teoria. Pugem... Compte... Ja veurà ara. El que li caurà. El que li caurà no s'espera. Estàs Mira. Com corre. Estàs veient com corre? Com corre? Mira, com corre. Corre, mà. Corre, maco, corre. Ja pots córrer. D'on surt aquest? Espera. Pensa que estem en una World Cup. Acaba de baixar. Merda. Té escut encara? Vale. Puto Isaac. Perquè diguin que els de mòbil són dolents, tu. Qui ho digui, que vingui. Que vingui a donar la cara. Que em digui la cara. Vale, em curo. Tinc Pena negot. totes aquestes escars que no podrem pillar. Bueno, puc pillar l'escopeta. Algo és algo. L'escopeta sí. Que amb la que jo vaig és... Bueno, vaig amb una mica mec. Però una pena, la veritat. No poder pillar tot això. Em fa mal. Em fa mal al cor. Bueno, mira, aquí ja s'ho pot ser. Vale, he d'anar a picar... Tens bales d'escopeta? És que porto 5. Dona. Jo porto 5, vull dir... Escopeta. Ai, què és això? Espera. Gràcies. No, a mi tot em va bé. I de fusil quan vas? Perquè jo segueixo igual. Ui, no, granades no. Dividir. Quantes portes? Perquè has lotejat el tio aquest, no? Sí. Oh, Crec que sí. ara. Ara sí, no? Ara sí que t'escolto, tu. Mira, estem al punt. Que rades, tu. Epa, l'helicòpter? Epa, l'helicòpter un altre cop. Bueno, Però- no punyetera gràcia que vingui, Per què? Que no tinc molta vida, jo. No tens No tinc. escut?
No, em vaig molt, mec. I aquí no hi ha res. Si vols fem la rata. Com vulguis. Vols que anem o...? Aquí hi ha loot, aquí hi ha loot. Bernat, aquí hi ha loot de gratis, xaval. El que passa és que no ho podrem pillar. Per què? Què hi ha? És blau. Hi ha un fusil blau, subfusil blau. Oh, What the shit. What a shame. Bueno, Mira, com a jo mínim tiro un mini aquí. puc pillar. Bueno, les vendes sí que les puc pillar. Sí, Algo sí. és algo. Joder. Aquí vaig llegir, eh? Aquí, a la casa. Opa, la... Què vols fer? Disparem ja? Doncs vinga. Sí. És un bot. 20, està blanc, està blanc. 20. Hòstia! M'han Què ha disparat passat? amb això. Aquí. Aquí hi ha una persona. Al costat del bot o què? No. El porc em ve a matar. El porc em ve a rematar. Em remata a la 1, a les 2... Vaig. I a les 3. Fill de què va? Fill de sa mare. De què va el tonto del cul aquí? Espero que estem a una World Cup, el xaval que vaig amb armes verdes. Una... On A està? dintre que hi ha. On està? A dintre. Està aquí dintre del cub, Bernat, que es pensa que és una World Cup. Aquesta, tu. Joder, hòstia, que se'n vagi a jugar, Opa-la! Que no estem arena, hòstia, que pesat és. En Bernat no sap ni per on començar, tio. No, la veritat és que no. Arena. I ara es pot tirar els pots. Vinga, va. Una Què més vols? Una festa. Tu, m'estàs trolejant? Tu. Mata'l. Vale, per tonto, per porc. Nerdo, gilipolles. Vés-te'n a jugar... Vés-te'n a jugar a la World Cup. Xaval. Vés a jugar a la World Cup, xaval. Uf, la teva targeta. On està? 16, 15... A baix de tot. Aquí. Ui. 7... Diu un cafè. Vale, el tinc. Sí, Uf, és em curo. No, que faig. Sí. Quin mec, no? És que sí. A veure si aquest tenia escut o alguna cosa. Vaig a recarregar i tot, Uf, no sé si és el que m'ha costat, Que se'n vagi a jugar a la World Cup, tu. El xaval aquest... Mira, minis. Ui, Que no em disparin a mi, Que es disparin entre ells. I saps què faig, et curo o és molt arriscat? No sé si estàs a punt. Intenta-ho si vols, però... Si no pots, Intento. ja està. Mira, aquí tinc un, Què faig? Disparo o...? Bot o no? Espera. No ho sé, Si el pots disparar fàcil, dispara. Ara, ja està, disparar fàcil. Bernat, line. Ara et veig. I'm Mac. L'hem Mac, la veritat. Que surt. Una bala, no està, o...? A molt poc. No sé si es deu haver curat ara. S'està pirant. Mira. Aquí. Mira aquí dalt. Vale. Bernat, cura, por favor. Voy. Abans et fas el de baix. El tinc per aquí, però... Vale. Sí. Molt bé, no puc agafar res de tot això. M'agrada. Vale, vaig a curar-te ja. L'únic que no sé si em rebentaran. Espero que no. Espero que siguin bona gent. Sou molt bona gent, no em mateu, sisplau. Els de l'Alameda afligida, sou molt bona gent. Merda. Hòstia. No sé si som que bona gent. D'on? No sé si som... Vinga... Pel lobby, xaval. Ho intento.
M'intenten curar, així hi ha probabilitats de guanyar la partida. De sortir amb vida i guanyar. Vigilem... Pietat... Vale. Vale. Vaig Ara a... anem a buscar... Vaig a escanejar aquest, vale? Sí, sí. Jo acabo de tirar la On pistola estàs? aquí. Epa, que m'estan disparant. D'on? És de Parià. De De Parià, l'arcot, no? que s'acaben de baixar. El que passa és que veig amb net. Vale, espera, ja tinc. Jo tinc una... Em curo. Espera, em vull curar. 25... A part de que tinc... Vale, fora, me l'he fet. Vés a lootejar-lo, Isaac, vés a lootejar-lo. Que té escopeta i... Que tinc mec bales. Bales mec. Jo et dono, si no tinc molts materials, també. Sí, espero que tingui. Val, sí. Té, Isaac, et porto una escopeta, vale? Escopeta verda. Tàctica. Val, ja. No sé... Tàctica. Sí, no sé què prefereixes. I mira, aquí hi ha de tot. Aquest és el que m'he fet jo abans. Què m'he fet jo aquí? Bueno, hi ha de tot, no sé si hi haurà gaire de tot que jo pugui pillar. Vale, queden 5 persones, Isaac. No, que hi ha un botiquín. Que ens pot anar bé. I minis... Queda'm darrere. Vols el botiquín, Isaac? Quantes bales? T'han donat. Vine, entra aquí, entra aquest cub, Isaac, vine. Que et dono bales. Vale, et puc donar això de materials, vale? 400 i pico. I després et puc donar això. I després de fusil tinc això. I de minigun això. Vale? Després, pren-te el botiquín. No, pren-te el botiquín. Però que aquí fora hi ha un d'esto. Hi ha una hoguera d'aquestes. Ah, bueno, pues cura't en la hoguera. Vale, pues queden 4 persones, Isaac. Dos duos. No sé com ho veus. Això pinta bé. A veure si es pot treure. Respira, Isaac, respira. Què has dit que volies, Isaac? Un subfusil? Sí. Sí, ja. A veure... Te n'estic portant una ara mateix. Isaac, queden 3 persones, Crec que s'estan matant per aquí dalt, diria jo. Té, Isaac, un subfusil. Sí. Pilla't. Vaig a cobrir-me. Anem a buscar la win, ja. Tot i que serà difícil. Perquè els que queden poden anar molt... Pot ser difícil, pot ser difícil. Però jo crec que podem aconseguir-ho, Isaac, la veritat. Vinga, jo crec que sí. Seria la segona victòria del matí. I jo crec que... Ah, no, és veia de foc. Pensé que era un tio. Uf, m'he cagat. Ui, que no em veia. Val. I acabo això o ens quedem amb la nostra? Sí. Ja veuràs, ara ens tocarà de tot que no podem agafar. Bazooka es pot... Bazooka puc agafar-lo, Té, piqui els minis. Piqui els minis, si no els pillo jo. Full minis vaig. Pues deixo... Bueno, no, el subfusil no el deixo. Dues. Isaac, ens venen. Queda dues. Compte. Vale, va blanc. Què fa? Què fan en blanc? Tranquil. Sí. L'altre es vol tirar, Bernat, baixa una mica. O directament baixa del tot. On està? On està? L'altre està lluny. Crec que està allà, Està allà. I l'altre el tenim aquí dalt. Va, pugem una. Ai. Quina por. Està aquí, El tenim aquí sota, Està baix. El tenim per aquí sota. Vale, quan surti li fem sorpresa. Aquí, la cabuda.
Compte. Sí, sí. Sortim d'aquí. No em deixa construir, ara. Sí, millor. Tens minis, Isaac? Dona'm minis, que m'han donat o alguna cosa. Dona'm. Joder, estem una puta wall. Espera. Va. Isaac, minis. Vale. Un altre. Vale. Puta World Cup, tia. Compte. No m'ho explico ja. No el veig, Jo què sé, però compte, quan ens pilli ja... Barna, quants mats tens? Que... 275 i 390, jo també vaig malament. Bueno, és igual, queda't i que surti el caigui, i ja està. Mira, ja el veig. Oh, no. No li he donat. Surt, que encara em donaran, tu. Però són de dues diferents o de què són? Jo no ho sé, Pinta malament. Ens ha pillat l'alçada. Tranqui. Cap amunt que no el veig. On està? Que puja. Ah, que estan els dos aquí, Bernat. Ui, 0 mats ja. Vale, un blanc, Un està blanc. Vale, un fora, Isaac, l'altre està blanc i és un bot, està aquí baix. Pillo... No tinc mats, su puta madre. Vinga, Bernat, aquest tu fas. Hòstia, i em pensava que era un bot. M'ha fet veure que era un bot. Ui, Bernat, tu fas. Tens molt d'escut. Bernat, la win amb armes verdes. Podria venir, Isaac. És que quasi no tinc mats, tu. Vale, li tiro. Fora. Baixa. Oh, tu. Els revisc. Ah, sí. No, que està pensant. Ui, no. O s'ha tirat. Cobreix. Porta'm. Vinga, va. És que em quedaré sense materials. Fios teus, Filla... No tenia mats per tirar. Epa. Tio, minis. Sí. Vés en compte que et vol. Ara. Vale, està. Està una bala. Sí, està una bala. Fica't d'esto, fica't per fot. Sí. A la que Ell també té? Sí. Bueno. Però crec que no té escut, No. Però té una pistola. Té una copoleta. Ja. Ui, quina por. Bernat, cobreix-te ara. Tampoc puc gastar molts mats. Ja. La World Cup, La World Cup. 10 parets. Sí, Baixa. Ara. Tard o d'hora se li acaben els materials, no? Dic jo. Aquest ja van matant. Vull dir... Bernat, prova de pujar una mica. Bernat, tens prova de pujar per aquí. Vamos! Sí. Armes verdes, guanyant amb armes verdes i World Cup, tu. Vamos! Esperem que us hagi agradat. Vinga, guanyant amb armes verdes. GG. 9 kills, tu. Guanyant amb armes verdes. Espero que us hagi agradat. Like i subscriviu-vos.